som una família independentista I vinculada a la causa. Hem lluitat per aquest país des de molt abans que comencés tot el moviment. Per nosaltres poder unir dues coses que ens apassionen tant com és el país I els castells, doncs ja és molta part sentimental, ja. S'ha creat l'Assemblea Nacional Catalana, que és un moviment que surt de les bases del poble, de la gent de peu, del dia a dia, cansats d'això, de l'espoli, de... que són molts anys d'aguantar garrotades I ara és el poble el que està dient prou. Ei, volem anar sols, deixeu-nos. L'any passat va ser molt itinerari a Barcelona I aquest any hi haurà molta més gent perquè és al llarg de Catalunya, la gent no s'ha de moure. Tots units, tots agafats de les mans, fem un clam al món de dir som aquí, volem ser lliures. És molt diferent poder participar on de casa teu que haver d'anar a la capital. Participem tots, participa el poble, participa tot Catalunya. Catalunya té molta història I tenim un llegat històric de molts anys. Llavors el sentiment propi se'ns ha fet mal llevat. I quan veus que els que tens per veïns no et tracten bé, no et donen mai oportunitats a poder-te expressar, a viure tranquil, doncs és el punt que dius, nosaltres volem decidir el nostre futur. No podem anar més. Sempre anem a remolc d'Espanya. Si no som lliures, ens ofegarem com a país, ens ofeguen la cultura, ens ofeguen tot. Catalans quan es toquen la butxaca és quan poder diuen, ara sí. Ara la gent veu que econòmicament ens estan ofegant I llavors és quan dels nostres calés decidir què volem fer nosaltres, què volem fer amb el nostre país I què volem fer. Els castells sortim de casa els 5 vestits amb la camisa, amb la faixa sota el braç I anem a lluitar tots per el mateix. És una escola de la vida, nosaltres sempre diem l'esforç, el sacrifici, la lluita, el ser-hi, la constància. Els castells són una cosa que s'ha de fer molt amb equip. Si abans no t'entens bé, intenta't entendre a dalt. El reflex del poble és units tots per aconseguir una fita, perquè el nen pugui dalt tot I el cel. El castell el fem tots, perquè clar, sense ni el de baix, de darrere de tot, ni sense el nen no es podria fer, vull dir, tots hem de participar per un únic objectiu. És la maco dels castells, la màgia, que és la que a veure si aconseguim a Catalunya. Ens necessitem tots per aconseguir un objectiu.